Bona tarda. A veure si tenim temps per a poder realitzar totes les coses que aquesta tarda hem de fer. I alguna cosa també no podrem fer. La primera és que, i el senyor Martí, precisament el responsable, el que s'havia encarregat, el que havia aconseguit tenir les ampolles de cava per a poder celebrar un acte com aquest, per raons instrumentals, per raons d'organització de càtering, no s'ha pogut portar i servir aquesta copa i aquests tentempiés que hi havia. Disculpeu, el senyor Martí no té la culpa perquè ho tenia tot preparat. Nosaltres tampoc tenim la culpa, dic que l'Ateneu tampoc tenim la culpa, però tenim unes normes estrictes a aquest respecte. I és que si no hi ha unes persones que s'encarreguen de servir-ho, de recollir-ho i de deixar-ho tal qual, no es pot fer aquest oferiment. Aquest matí, precisament, s'ha fet un acte, s'ha llogat la sala, s'han servit després, a mig matí, unes copes, uns tentempiés, etc. S'ha fet, però és que hi havia cambrers que ho servien. No ha sigut així, no hi ha hagut temps suficient per comunicar-ho i per reaccionar i posar en les condicions. Així que, disculpeu, l'Ateneu no és responsable d'aquest impediment. Tanmateix, crec jo que el que més importa és el treball, el document que s'ha fet, el treball que ha fet l'Ignasi, la participació de tots vostès en la seva assistència. Els protagonistes, molts de vostès també són protagonistes d'un acte, d'un document tal com aquest. Això és el que importa. Pelillos a la mar, com diuen els castellans. El que sí que també, per raons polítiques electoralistes o electorals, tampoc això ho sabien els organitzadors d'Antuvi, els consellers no podran assistir. Estaven il·lusionats els consellers en assistir-hi, en parlar, en comentar la importància d'un document com aquest o la importància d'una institució instrumental del país com és els Mossos d'Esquadra. I és que en període electoral els implicats políticament no poden fer campanya i, per tant, això podria interpretar-se com una campanya electoral i s'ha hagut de suspendre l'assistència o, si més no, la participació. I ja pel que fa al documental i a l'institució, millor dit, l'instrument de la institució del país, que és els Mossos d'Esquadra, dir una citació, un aforisme d'Heràclit d'Éfeso, veient la importància de saber defensar la ciutat, defensar el país, defensar que el que més importa no és tant les muralles com la llei que protegeix aquestes muralles. I que el que importa és els que, defensors d'aquestes muralles i d'aquesta llei, són tots els ciutadans. No solament és un grup especialitzat, sinó tots els ciutadans.
El que passa que hi ha alguns ciutadans que són més qualificats, estan més preparats per a ser més qualificats per a aquesta defensa. La frase, l'aforisme literalment d'Heràclit diu així: el poble ha de lluitar més per la llei, per la que fa ell, és a dir, per la llei que fa el poble mateix, que pels murs de la ciutat. El poble ha de lluitar més per la llei que fa ell i no per les lleis que li imposen que pels murs de la ciutat. Bé, pel que fa, diríem, al currículum de l'Ignasi és verdaderament també impressionant. Dic també perquè fa un moment estava coordinant una tertúlia, la famosa tertúlia Borralleres, i hem tingut la satisfacció d'un altre crac dintre de l'art i de la cultura. Hem estat conversant quasi 3 hores, més de 3 hores, des de les 2 fins a 6:45, pràcticament, amb el director de la banda musical, Salvador Brotons. I ha sigut una gran passada de la conversa. Amb l'Ignasi jo crec que també hi ha un passat d'obra i un present i una il·lusió de fer més obra. No diré, per no fer-me més llarg, quina ha estat aquesta obra i quina serà l'obra que continuarà fent, perquè està engrescat i està il·lusionat per contribuir a fer país, a que el nostre país sigui lliure i just. Molt bé. Jo començaré amb un agraïment puntual per l'Ateneu Barcelonès i per tu mateix per haver fet possible aquest acte. Com bé saps, hem fet una mica de camí errant i fins i tot ja començava a pensar que érem gafes, faig servir aquesta paraula perquè en tenim tots, érem malestrucs, perquè a un cine que ja ens havien dit que sí, que era l'Alexandre, el dia que vam anar a signar per poder-ho passar, ens van dir no cal que signem perquè tanquem. És a dir, vaig pensar, noi, comencem a anar bastant malament. Sort, diguem, i per això aprofito, moltes gràcies a l'Ateneu Barcelonès i a la teva persona, que has estat molt, com saps, molt responsable que avui puguem fer aquest acte aquí. Dit això, esclar, jo em trobo amb un problema, perquè tenia un discurs preparat, però per qüestions oficials ha marxat i esclar, tenia allò molt honorable tal, havien de venir, teníem 3 honorables i m'he quedat sense poder dir això. Ens han deixat sols. Si algú té problemes de solitud, no sé què passarà, però bueno, jo ja li vaig conseller, tranquil, que de sols ens en sortirem també. Em penso que ens en sortirem. I llavors he decidit de començar amb unes paraules del Josep Pla, i per tant dic, estimats amics, estimats coneguts i estimats saludats, benvinguts en aquest passi de pel·lícula i que sapigueu que és una gran satisfacció que sigueu aquí. He anat repassant cares, n'hi ha que els conec moltíssim, n'hi ha que no us conec tant i n'hi ha que no us conec gens, per tant, benvinguts. Dit això, he de dir, a veure, un director de cine ha de parlar poc i ha d'ensenyar la pel·lícula. Per tant, no us espanteu, aviat acabo i passarem a la pel·lícula. Només una puntada. Aquest documental que veureu, sobretot el d'història, perquè hi ha 2 parts, la història i les parts modernes, sobretot el d'història reuneix 2 dèries meves. Una que és la dèria d'història, d'historiador, i l'altra la dèria de cineasta. A veure, el meu punt de vista sobre la història sempre ha estat crític, però ha estat crític a partir que Salvatore Armando, un professor que vaig tenir d'història, un home gran, malauradament ara ja és mort, italià, que es deia Armando
ja em sortirà, ell sempre deia que era, i era veritat, que era de descendència perquè ell era del regne de les dues Sicílies, que per tant, a l'època del rei el Magnànim, el rei català el Magnànim, la seva família es va establir a la Puglia, que és la part del taló de l'Itàlia. I Berlinguer, ell me deia, mi chiamo Salvatore Armando, i la meva mare es deia, el seu cognom primer era Berlinguer. Berlinguer és berlinguer, és a dir, els seus antenats eren berlinguers. Per tant, aquest senyor tenia un punt de vista sobre la història i d'allò, i per tant sabia perfectament que era català, inclús els alumnes o els col·legues deien i l'espanyol, i ell feia i el catalano. Va aconseguir que al final ja em diguessin el catalano, cosa que a mi em semblava molt escaient. Dit això, ell va dir una cosa que ja em va trasbalsar tot el meu punt de vista. Em va dir, avui us explicaré, va dir, que Nerón, primer, no va incendiar Roma, i segon, que quan es va morir no va saber que havia matat cap cristià. És a dir, ho va argumentar per un costat, l'argumentació i s'ha demostrat que alguns cristians van ser agafats amb la torxa a la mà. És a dir, ell va argumentar una sèrie de coses, les va argumentar bé. Jo després a Roma he baixat el substrat on encara hi ha les cendres de l'incendi de Roma, es pot baixar, hi ha una basílica que hi ha una vaculant i que es pot baixar. Llavors ell va demostrar que allò. I va dir, i què passa? Què passa? Que sigui els cristians, que la família que va venir després van ser els guanyadors. És a dir, Neró va ser l'últim de la família Júlia Clàudia, va entrar, després d'un interregne molt curt, la família Flàvia i va haver de justificar la família Flàvia, diguem, la seva usurpació, i per tant va refer la història. Però és clar, Napoleó va... Ai, perdó, fora un altre tema. El Neró va tenir un altre problema, que els cristians van triomfar del tot. I per tant, els cristians van fer veure que Neró era el primer persecutor. No podia perseguir a ningú per cristià perquè ell no sabia que existissin. És a dir, dic això perquè això em va fer pensar, vaig pensar, si a la capital de l'imperi es falsifica la història i s'explica com s'explica, què no haurà passat a l'imperi llunyà, què no haurà passat a la província imperial tarraconense, que és la meva, és la vostra, i què s'haurà explicat. Evidentment els íbers van ser explicats com ens va semblar, però i etcètera. Dic tot això perquè el que veureu avui és un intent crític sobre la història. És un intent crític sobre la història. Després, això que us explico així tan un escuet de Neró ha sortit, se n'ha fet llibres, és a dir, que ja està acceptat, no la història oficial i menys la cristiana, però està acceptat. I aquí estem batallant precisament per explicar la història, intentar treure la història de les falsedats, els romans novel·lat, però gens argumentat històricament, etc. I ho veureu. És per això que va semblar bé fer un documental sobre els Mossos d'Esquadra d'història. Anem a veure si traiem un entrellat diferent del que ens estan explicant i, a més, em feia molt de mal les orelles quan em deien però ja ho saps, que és un cos que van crear els botiflers, tu que ets tant d'allò. I clar, a mi no m'agradava que em diguessin això, però no tenia arguments, ara ja els tinc. Ara quan em diuen, ho saps, diré, mira't el DVD i després parlem-ne. M'ha costat, m'ha costat. Vam començar el 2007, 7 anys. I després vaig pensar que ja que hi estàvem posats, era important que se sapigués, o que la ciutadania catalana, que els ciutadans de Catalunya, sapiguessin que teníem una policia de primera divisió. Per què? Perquè ja sabeu que sempre s'intenta que els altres són molt bons, aquests són molt bons. I vaig dir, s'ha de fer una policia, s'ha d'explicar, puc fer una segona part, que s'expliquin les unitats, que s'expliqui la complexitat de la policia.
El que passa que no pensava que fos tan complexa i, per tant, no em pensava que tingués tanta feina. Però, bueno, finalment també hem fet aquesta. Per això s'han fet dues parts molt ben diferenciades. Alguns us pot interessar més una, els altres pot interessar més l'altra, però jo dic, el conjunt de la ciutadania crec que els hi passarà bé tant l'una com l'altra. I res més, reiterar-me, agrair-vos l'assistència, agrair a tots els amics que m'heu volgut acompanyar, ja ho sabeu, i tots els coneguts i saludats, que també sou aquí. Moltes gràcies i anem a veure la pel·lícula. Bon vespre. Siguem breus, sisplau. Sí, vull dir, heu pintat la cosa molt maca. Molt maca, tan maca, que m'ha semblat veure una pel·lícula de Rolf Flynn dels anys 48, 49 o 50, d'estrictament propaganda. Ho dic perquè aquí mateix, a la mateixa pel·lícula, es desprèn que hi ha una àrea molt important de Catalunya que està abandonada, que és la part rural, la part de municipis. Jo no he vist cap actuació que actuïn amb els robatoris que hi ha al camp, amb els robatoris que hi ha en les finques rurals. I jo ara no em puc estendre, però tinc 3 fets, que no us vull dir, si us voleu saber us els diré, 3 fets de la ineficàcia i incompetència dels Mossos d'Esquadra. Però així clars, fets viscuts, al qual s'escapen els lladres, al qual s'escapen els delinqüents, quan els tenien o els podien agafar infraganti. I també quan se'ls donen pistes de droga, de gent que robava motos i que els deixava a la meva finca, van dir que era poca cosa i durant 2 anys hi va haver un tio que va anar robant motos noves i les anava desfent i les anava venent i al cap de 2 anys el van enganxar. Quan s'haguessin fet cas el primer dia que els hi vaig dir, aquell senyor haguera evitat robar durant 2 anys motos amb el seu equip que tenia, que era una banda i tal. Ho dic perquè he tingut fets, i els puc dir, de droga, de robatori de motos, de destrucció de finca, d'amenaces i d'agafar i de fotre hòsties fins a deixar el pobre completament fotut, de possible d'enganxar aquesta gent quan se'ls ha dit a les 2 del matí, mireu, aquesta gent està en tal lloc, així, no hi ha ningú. I en comptes d'arribar bordejant, fent servir la tàctica mínima militar que és conèixer el terreny. El problema que hi ha dels Mossos d'Esquadra a nivell municipal de pobles és que no coneixen el terreny, coneixen les carreteres, però no coneixen el terreny. I això és l'ABC d'una bona policia. Jo no soc de la Guàrdia Civil, però la Guàrdia Civil coneixia el terreny on estic pam a pam. Senyor Raspall, sisplau, gràcies. No, ja està, però vull dir, els fets els ho puc explicar, els puc ensenyar. Però ara no és el moment perquè tenim molt poc de temps. Sí, però vull dir que alerta, aquí s'ha posat tot com si fos un gap de flors i la veritat, a la part rural, per córrer, Crec que hi ha molt per fer en el país, encara. Em toca dir alguna cosa. A veure, potser sí que és un camp de roses, però el que hem pretès amb el documental és mostrar les diverses unitats que sí que estan mostrades, surt bastant de la ruralia, muntanya, etc. Ara, no hem pretès entrar en una casuística concreta, perquè, esclar, no era el tema del documental. Està bé que digui tot això, tot i així, jo ja sospitava que la Guàrdia Civil era més bona que els Mossos d'Esquadra, però bueno. Un moment, sisplau. Si no, al món rural segur que la Guàrdia Civil era més bona. Clar, és dir, sí, però no era la nostra feina, diguem, en principi. No. Però vull dir, no era la nostra feina, diguem, entrar en detalls i coses. Després hi ha una cosa que són les estadístiques. Les estadístiques són contrastades i comprovades. Jo n'he vist moltes, el que passa que tampoc podíem, imagineu-vos ara, a posar-nos a dir estadístiques, tants de fracassos, tants aconseguiments.
com a tots els cossos policials del món democràtics, perquè els altres hi ha pífies, però també hi ha grans resultats. És a dir, que això ja ho sabem. És com la societat civil, hi ha gent bona, gent dolenta, però... Llavors, a nosaltres, només, i acabo així, la nostra feina en principi no era mostrar el detall de coses. Això potser un dia es pot fer, de dir de tal unitat i fem el seguiment d'aquesta unitat, però llavors és un reportatge periodístic d'una altra mena. El senyor aquí, que no sé com li diuen, a vostè, en primera fila. Bona tarda, soc Fran Duvé i, esclar, aquí hauria d'haver-hi una altra persona, segurament aquí contestant això, no? Anem a dir-li, doncs, a la persona que no ha vingut, o les persones que no han vingut. En primer lloc, felicitats, Ignasi, per aquest documental. Faig una pregunta. Per què els Mossos d'Esquadra no denuncien contundentment la impotència del cos? Jugant-se la pell, col·loquialment allò sent el burro dels cops, davant de dotzenes d'onades de robatoris i atracaments efectuats a Catalunya per violentes bandes de tot pelatge i que un cop capturats i portats aquests delinqüents davant del jutge, als 10 minuts queden en llibertat com cargos per culpa d'unes lleis espanyoles que tothom sospita que beneficien a empreses que s'inflen de guanyar diners venent alarmes i vigilantes de seguretat, cosa que indigna cada vegada més a la temorida i assenyada ciutadania. Per què els portaveus dels Mossos no protesten oficial i enèrgicament d'aquesta injustícia en lloc de donar consells d'autodefensa als ciutadans? Frank, jo, Frank, això no t'ho puc contestar. Ja, per això he dit, falten aquí els que havien d'estar aquí. I davant de les... Gràcies per la felicitació. Sí, i tant, i més. Davant d'aquest desprestigi que volen causar els Mossos, no sé qui hi ha aquí com a representants del cos, fets concrets, això de que a les manifestacions jo opto per que hi hagin tants Mossos com manifestants i desarmats, tothom, i que es peguin bufetades i prou, perquè no hi ha solució. Jo vull dir una cosa, està bé, jo crec que el documental ja de moment ja ha servit per crear polèmica, per tant, ja és interessant. Felicito dues vegades. Molt bé. Alguna intervenció més? Algun comentari? Bé, jo sí que li agraeixo al documentalista el seu treball de recerca, d'investigació històrica, que la primera part a mi m'ha interessat com a interessat que estic per la història del nostre país, m'ha interessat moltíssim, està molt ben feta. I, evidentment, moltes gràcies també a tots vostès i per un país més segur, més lliure i més just, amb la participació de tothom, perquè el país no està fet només per la policia, sinó per els ciutadans coneixedors i partícips en la política. Moltes gràcies.